A tercera divisió, la jornada s'ha revelat decisiva per als equips de la zona baixa. Les victòries del Gramenet, el Vilanova, el Vic o el Sant Moià han fet que s'hagi ajustat moltíssim aquesta zona fronterera entre la salvació i el descens. Especial mèrit té la victòria del Vic, que va fer que el Terrassa perdés el primer lloc. El Terrassa és en un sotrac de dues derrotes en les dues últimes sortides, cap gol a favor i cinc en contra. A Vic, el partit se'ls va posar en contra de seguida els de Miquel Olmo. Gallardo Martínez va veure penal en aquesta acció de Diego Gómez sobre Àlex Pobes, després d'un malentès clamorós amb David García. El veterà Miguel Ángel Álvarez va reemplaçar Diego i va aconseguir aturar el llançament d'Òscar Muñoz. És expulsió o no és expulsió? És falta del porter o és falta del davanter? Tot això és un debat que quan l'àrbit decideix està perdut. Però el Vic no va trigar gaire a fer valer la seva superioritat, tot i que els seguidors visitants se les prometien molt felices. En el minut 9, gol del 9. Òscar Muñoz va rebre una bona passada a l'esquena dels centrals i va superar Miguel Ángel amb una vaselina precisa. Pocs aficionats biguetans, però fusius, tant que en un moment determinat hi va haver enfrontament verbal amb els visitants. Mentre la càmera es fixava en els que buscaven brega, Pol Coll anava per feina i marcava en el minut 33 un 2-0 que va disparar l'eufòria entre els seguidors locals que poc abans es discutien amb els rivals. La tensió es va traslladar al camp i el millor que podia passar era que arribés al descans. Abans, però, David López, després de fer-ho tot bé, va perdonar el gol que podia haver donat esperances al Terrassa. Al Terrassa li hem concedit, crec que un parell d'ocasions i prou, i això diu bastant en favor del Vic, perquè el Terrassa sabem que ofensivament té molt potencial. La segona part va registrar dos fets destacats. En primer lloc, l'expulsió de Liborio per doble amonestació. I en segon, la constatació que el Vic té dos homònims de jugadors de primera, Héctor Moreno i Alexis Sánchez. El gironí va firmar el 3-0 que traia el Terrassa del liderat i evitava que el Vic caigués en zona de descens. El nou líder de tercera és el Prat, que va remuntar-li un gol en contra a l'Europa en un partit ple de tensió. Després de la primera groga, Òscar Sierra, l'Europa es va avançar en el marcador amb un corner rematat per Àlex Cano en el minut 15. Però a la segona meitat, els d'Agustín Bacàs van remuntar gràcies a dues accions a pilota parada. El TT Pedro García va igualar en una acció embolicada en el minut 63. I en l'última acció del partit, en un altre córner, Òscar Sierra aconseguia el gol que tornava el Prat al liderat. La celebració, desbordant d'eufòria i de ràbia, va indignar el tècnic visitant Pedro Dolera. Si això ho fa un jugador meu, ho faré una sola vegada, ho faria una sola vegada. El problema és que nosaltres som l'Europa i som gent que estem... Bueno, i jo soc d'aquí i em comportaria. El Vilafranca és tercer i l'estil Puig cada cop troba noves variants. Qui acaba habilitant Raül Calvo perquè faci l'1-0 és un defensor de la muntanyesa. El segon gol dels del Penedès no té discussió. La jugada de José Luis Reyes és esplèndida i la definició de les millors de la jornada gairebé per l'escaire. Una rematada poc ortodoxa de Xil en el minut 64 va donar esperances als de Miqui Carrillo. Però en el minut 75, una bona combinació entre Puig i David Márquez va segellar el 3-1 definitiu. L'Espanyol B continua sense guanyar el 2012 i en aquesta ocasió el director esportiu Ramon Planes va veure com l'equip de Longhi es veia sobrepassat durant els primers 10 minuts de partit. Una errada del jove porter Germà Parreño va permetre a Eric Vi aconseguir l'1-0 en el minut 10. En la segona meitat, una falta directa picada per Cristian Alfonso va permetre salvar un punt als periquitos i mantenir l'averaix a favor amb la Pobla. Yo creo que le falta ganar un partido y este equipo seguramente otra vez estará... volverà a encontrar el mejor rendimiento. Li ha durat poc al Manlleu la presència a la zona de play-off. El Vilanova suma 4 partits sense perdre i va passar per sobre dels usonencs de la primera meitat. La defensa visitant no va estar especialment encertada en els dos primers gols, de Marcos Forginetti en el minut 9 i de Carlos Hinarejos en el 35 després d'una jugada enrevessada. Una definició en classe de l'ex del Gavà Patri Mansó va suposar el 3-0 tot just en el minut 43. A la segona part, tot i l'expulsió del local Sergi Pérez, el Manlleu només va aconseguir marcar un gol, aquest de Jordi Aumatill. En un dels últims partits a la Via Fèrria, el Cornellà es va despenjar del grup capdavanter en un derbi que va permetre al Sant Boià situar-se 3 punts per sobre del descens. El 0-1, un golaç de Cristian del Moral, però parin atenció al 0-2. Fran Herencia s'aixeca de terra abans de rematar de cap. El Cornellà va escurçar la distància amb aquest gol d'Edgar Domingo després d'un grapat de rebots, però el marcador es quedaria clavat en l'1-2. Hem d'estar molt contents perquè li hem guanyat un equip que per mi... En aquest moment és dels equips que millor juga a futbol i, a més, amb molta intensitat, que això és el que interessa en el futbol actual. Tercer partit consecutiu de l'emposta sense conèixer la derrota. Els del Montsià van marcar en els dos extrems del partit.
Josep Becerra va inaugurar el marcador en el minut 1, però els garrotxins van tocar amb la punta dels dits la segona victòria lluny del seu estadi. Sergi Arimany en el minut 40 duia el partit a l'empat abans del descans i un perfecte llançament de falta directa d'Àlex Granell, faltant un quart d'hora per al final, posava els de Nito Santos per davant. Jo veia difícil en l'1-2, no? que en un moment determinat nosaltres poguéssim empatar perquè havíem tingut moltes ocasions abans i no les havíem fet. Perquè el resultat final és just, però jo crec que, és clar, quan te'l marquen el 91 te'n vas amb un regust amarg, no? Però gairebé en l'última jugada del partit, Ramon Folch va posar el peu en el moment just i al lloc just, 2-2.